Te diré, sí que me'n recordo algo, una època feliç. Per als germans Comes, el fet de donar el seu patrimoni privat al poble ho consideren d'allò més normal i natural. N'hi havia també un moviment darrere de rectors que volien anar a treballar a les fàbriques. Per a fer-se del món obrer. Per part del poder eren considerats com a subversius i eren perseguits. Estem en un context de revolució, entre cometes, que va ser capaç de fomentar tot un moviment cooperatiu. Que foren capaços d'embaucar-se en un projecte com era Saó. I ell es va mostrar sempre molt d'acord amb la defensa de la cultura i la llengua del País Valencià. Clemen, no oblideu-vos, ha sigut la que ha estat fent possible aquesta vida de generositat de Comes. Estàvem molt units els dos. Nos volíem molt.